És per això. És per això que avui a tots us dono la bona nit. Perquè entre tots avui cerquem l'alegria i l'estrella en l'infinit. I el perfum de misteri que porta aquest dia. Què us diré? Sí, què us diré de la nit meravellosa si la veu que es vestia de blanc avui és igual que la neu fosa. Tot era ple de misteri i dormies amb el somni enganxat a les dents. Si el pit que se't menja tu acales, pots somriure uns paisatges llunyans. I llavors veuràs l'àngel amb tot de neu a les ales, amb una cinta de seda a les mans. Si t'oblides d'avui, de la febre que et priva de viure, que et crema la sang, llavors veuràs la molsa d'un pessebre, amb unes figuretes de fang.